Aquesta és la setena edició sota el cicle Anàlisi de les polítiques de sòl i habitatge en temps incerts. Jo sóc Javier Martínez, gerent de l'Associació de Polítiques Socials d'Habitatge de Catalunya. Com sabeu, enguany la jornada la fem online i l'hem partit en quatre blocs diferents. Avui us presentem la quarta i última sessió de la jornada, amb el títol Els reptes dels programes locals de rehabilitació en l'escenari post-Covid-19. En els blocs anteriors, que hem fet el novembre i l'1 de desembre, on molts de vosaltres ja heu estat també, hem abordat temes com la importància de la rehabilitació en el context local i europeu, el finançament d'un programa local de rehabilitació o la implementació d'un programa local de rehabilitació. Abans de començar, simplement recordar dos aspectes tècnics de la jornada. Per una banda, la sessió està sent gravada, ja teniu a la vostra disposició els continguts dels altres tres blocs que hem celebrat i el d'avui es posarà a la vostra disposició en pocs dies. I després, a nivell de participació durant la sessió d'avui, disposeu de la secció de preguntes i respostes a la mateixa plataforma, on, sisplau, ens feu arribar tot allò que necessiteu preguntar als ponents. I a l'apartat de xat, us preguem, sisplau, que el feu servir només si teniu algun problema tècnic amb el qual us puguem atendre. Per tant, si us sembla, comencem. Avui, 9 de desembre, comptem amb uns ponents d'excepció perquè ens facin una radiografia des del punt de vista dels ajuntaments, les administracions que sempre estan a primera línia davant la ciutadania, per poder aprofundir en els reptes dels programes locals de rehabilitació en un escenari post-Covid. Per això, comptem avui amb quatre persones de gran experiència en la temàtica i amb perspectives des de grans fins a petits municipis, perspectives, com veureu, molt, molt diverses. Per una banda, comptem amb la Lluïsa Melgares Aguirre, que és regidora d'Habitatge i Rehabilitació de l'Ajuntament de Terrassa, amb l'Antoni Suárez Pizarro, regidor d'Habitatge i Energia de l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet, amb la Carme Riera i Minguet, regidor d'Acció Social, Infància i Habitatge de l'Ajuntament d'Igualada, i el Ferran Estruc i Torrents, alcalde de l'Ajuntament de Cardona. En nom de la Diputació de GQS, per suposat, us tornem a agrair la vostra participació en aquesta jornada. És un plaer per nosaltres poder comptar amb vosaltres i amb la vostra experiència. La sessió d'avui l'estructurarem amb una primera part fins a les 11, més o menys, plantejant unes preguntes als i les ponents, deixant l'última mitja hora per preguntes als assistents. La intenció és acabar més o menys a les 11:30. El primer tema que voldríem abordar amb els ponents seria el com la regeneració urbana pot ser una palanca de transformació social al municipi i si cadascun dels ponents i de les ponents ens poden posar exemples de com aquesta regeneració urbana és una palanca de transformació social al municipi i com ho han fet en els seus casos. Comencem amb el Ferran Estruc, l'alcalde de Cardona. Ferran, quan vulguis. Moltes gràcies, Javier, i gràcies a la Diputació, al diputat i a la Gerència d'Habitatge, Urbanisme i Activitats de la Diputació i també doncs, a l'Associació de Gestors de Polítiques Socials d'Habitatge de Catalunya per l'organització d'aquestes jornades, d'aquestes diferents jornades, avui l'última, relacionades amb els reptes i l'oportunitat de la rehabilitació d'habitatges, no? I sobretot en el tema del finançament i de la rehabilitació. Agrair també a tots els participants i també als companys ponents de Terrassa, de Santa Coloma i d'Igualada. Per mi és un plaer i ser aquí en aquesta jornada d'habitatge en nom de l'Ajuntament de Cardona i del poble de Cardona. Començaré només amb una breu pinzellada de Cardona. De les tres, dels quatre ponents, doncs, és el municipi més petit. Nosaltres som un municipi situat, evidentment, a la província de Barcelona, a la comarca del Bages, de 5.000 habitants, encara no, ara estem als 4.700 i pico habitants, una població en la qual havia estat una població amb molta més població, havíem arribat als 8.500 habitants. Sí que és cert doncs, que Cardona, degut al tancament de les mines de potassa, de sal, que era la principal activitat econòmica fins als anys 90, doncs això provoca un greu impacte social, econòmic i també demogràfic. Doncs, com veieu, en pocs anys, en 3-4 dècades, passem de 8.500 habitants a uns 8.000 habitants, els que som ara. Això comportant un impacte important i també un impacte important amb el que és l'habitatge i també el que és
les àrees urbanes i les diferents estratègies que l'Ajuntament ha de fer front per revertir aquesta situació d'aquest impacte importantíssim. L'impacte demogràfic vol dir, d'alguna manera, doncs, deixar buits molts habitatges i, per tant, d'alguna manera, doncs, l'abandó i la degradació de molts espais urbans en els quals doncs, hi vivia moltíssima gent. Només, bueno, per començar, dir que Cardona va entomar doncs, les polítiques de rehabilitació i de regeneració urbana com unes polítiques prioritàries, com una política prioritària, sobretot a partir dels anys 2000 i sobretot a partir del 2010, entenent doncs, que cal d'alguna manera transformar el teixit urbà del nostre municipi. Ens trobem amb un Cardona, bàsicament té dos barris, un és dos nuclis de població, Cardona n'és un, el nucli de Cardona i el nucli de la Coromina, tots dos on hi havia un gran nombre d'habitants que eren treballadors i famílies de les mines de sal, no? El fet de que es tanquin les mines, tots aquests nuclis queden despoblats i d'alguna manera la major part d'habitatges concentrat al centre històric de Cardona i també doncs, les colònies mineres pateixen una disminució de la població i, per tant, molts habitatges queden buits. Per tant, el tema de la rehabilitació ha estat i és una prioritat. Cardona no es produeix durant el boom immobiliari grans transformacions urbanístiques a nivell de nova construcció, però tampoc no hi ha una política clara de rehabilitació. La gent va marxant i aquí ens trobem en una situació molt, molt, molt complicada. Una situació complicada que, d'alguna manera, analitzem gràcies també al suport de l'Ajuntament i fem un mapa sobre la nostra situació a nivell d'habitatge, no? I ens n'adonem que només en el centre històric de Cardona tenim doncs, al voltant de 400 habitatges buits, amb una població, doncs, com us deia, de 4.700 habitants. Això és molt. I això ens fa donar doncs, de la greu situació que tenim, no? Aquesta situació de tants habitatges buits en el centre de Cardona, quan parlem de transformació social, econòmica, de vida, doncs evidentment té un impacte important, perquè el fet de que la gent no visqui al centre històric fa que molts dels indrets de la nostra vila, sobretot del centre històric, doncs estiguin doncs d'alguna manera en una situació doncs no molt positiva en aquest sentit i de fort abandonament, no? Per tant, nosaltres el primer de tot i fonamental és aquesta diagnosi, veure com estem i a partir d'aquí doncs, iniciar polítiques de rehabilitació, de regeneració urbana entesa doncs, com aquesta transformació. No, no tant com un retorn a la situació anterior, que és impossible, però sí que doncs, de la regeneració d'alguna manera de tota aquesta part urbana perquè tingui un impacte econòmic i social important. En aquest sentit, la llei de barris, que és un dels mecanismes que segurament molts de vosaltres coneixeu, doncs, tenen aquesta voluntat i és el 2006 fins al 2011 que Cardona doncs, gaudeix d'una llei de barris en el qual comporta una injecció important de diners que fa que d'aquest nucli històric doncs, abandonat, perquè no dir-ho, doncs, més de 100 expedients de rehabilitació doncs, es poden concentrar en l'àrea doncs, del nucli històric de Cardona. Això comporta la rehabilitació de 100 immobles. Sí que és veritat que l'impacte és discutible i en tot cas això ho podrem discutir. L'impacte és discutible degut al fet de que molts són rehabilitació de façanes cobertes i no moltes vegades doncs, l'ocupació per viure-ho no és la prioritat. En aquest sentit, la llei de barris, per destacar doncs, com una política de transformació urbana i, per tant, de transformació social, en el qual no només influïm en l'habitatge, sinó en la transformació urbana de places, carrers, ubicant equipaments, altre cop al centre històric i, per tant, d'alguna manera retornar la vida en aquest sentit. Per no allargar-me molt més, perquè sembla que en queda un minut, dir que després de la llei de barris comencen unes polítiques actives per fer aflorar habitatge privat en el centre històric i d'alguna manera a través de l'oficina local d'habitatge, una eina important també amb el suport de la Diputació, doncs podem fer aflorar habitatge
habitatge privat que a través de la borsa de mediació social de l'Ajuntament de Cardona el posem al mercat i d'alguna manera doncs, molts ciutadans se'n poden beneficiar. Dos problemes importants que ens fan d'alguna manera difícil doncs, tenir en pobles petits de 5.000 habitants com el nostre impulsar polítiques de rehabilitació i regeneració urbana, que és la manca de finançament, i en aquest sentit crec que després tindrem oportunitat de parlar-ne. Moltes gràcies, Ferran. Passem, si us sembla, a la Carme Riera, regidora de l'Ajuntament d'Igualada. Carme, com vulguis. Bé, bon dia. Agrair, com no pot ser d'altra manera, l'oportunitat de participar en aquestes jornades. I m'agradaria també doncs, contextualitzar quan parlem d'Igualada. No? Igualada és una ciutat que ha superat per primera vegada els 40.000 habitants des de fa un parell d'anys, que té un terme municipal molt petit, 8 quilòmetres quadrats, i per tant estem tots molt, molt concentrats. I que té vocació de ser capital de l'Anoia i que, malauradament, doncs, ens hem fet famosos la zona de la Conca, no? De la Conca d'Òdena, per l'experiència viscuda arrel de la Covid, perquè Igualada té uns dos nuclis molt, molt enganxats, pràcticament, Vilanova del Camí i Santa Margarita de Montbui i Òdena, una miqueta més lluny, que això doncs, dona una peculiaritat a l'entorn, no? I que fa que moltes de les estratègies o moltes de les polítiques es puguin plantejar amb clau Conca. En aquest sentit, dir que nosaltres hem començat a treballar el Pla Local d'Habitatge aquest desembre, havia de ser abans però les circumstàncies no ho han permès, i que nosaltres tenim la nostra visió és liderar les ciutats mitjanes de Catalunya. En aquest sentit, la regeneració urbana doncs, va lligada a aquesta visió que tenim de la ciutat d'Igualada, i el fet d'haver doncs, apostat perquè Igualada sigui ciutat universitària, doncs això ens ha generat doncs, oportunitats per regenerar espai, per regenerar doncs, l'antic hospital que serà el campus universitari. Ens ha generat també una nova necessitat que no teníem, que és habitatge per estudiants. I, per tant, aquí s'han d'obrir noves oportunitats, però també, tal com he dit, volem exercir de capital i, per tant, volem ser atractius perquè la gent vingui a comprar, a participar de la vida cultural, social de la ciutat. I en aquest sentit, doncs, també la política que hem fet, per exemple, d'establir zones blanques d'aparcament estratègicament situades a la perifèria de la ciutat que permetin doncs això, deixar el cotxe i tal com he dit, les distàncies igualades són petites, doncs que puguem caminar doncs, a prop a trobar una zona comercial, doncs evidentment doncs, això ajuda a revitalitzar les zones i el comerç de l'entorn i per tant creiem que és una aposta important per seguir revitalitzant el territori, en aquest cas doncs, la ciutat d'Igualada. En aquest sentit, doncs, les zones blanques hem fet un pas més ja i ara hem passat, per exemple, a petició dels comerciants doncs, a zones taronges per facilitar la rotació dels cotxes. Per tant, nosaltres hem apostat per aparcament soterrat i de pagament en zona blava al centre de la ciutat i zones blanques a la perifèria. També parlem de ciutat que volem que sigui un centre comercial a cel obert i això doncs, ens fa que puguem fer apostes a diferents nivells per dinamitzar el comerç en diferents barris i d'aquesta manera, doncs, evidentment, fer que sigui atractiu o evitar la degradació o evitar la pèrdua de vida en determinats entorns. El fet d'haver recuperat el cinema que no teníem doncs, ha tornat a generar moviment a l'entorn d'una zona doncs, que podia haver quedat doncs, diguéssim, més morta, en el sentit doncs, que es comentava abans, que és cert que nosaltres també vam identificar que en el casc antic, quan es va fer un estudi fa uns 3-4 anys, doncs vam identificar el nombre d'habitatges buits que teníem al casc antic. Evidentment,
tot per poder fer aquesta regeneració urbana no ha de ser un treball en xarxa interdepartamental, per tant, molt lligat amb urbanisme, molt lligat amb medi ambient, molt lligat amb totes les polítiques d'accessibilitat i amb les polítiques d'entorn comunitari. També en el sentit doncs, de distribuir els equipaments estratègicament als diferents barris, de tal manera doncs, que ens assegurem que hi hagin espais, centres cívics o que els instituts estiguin, per exemple, doncs, repartits a nivell de diferents diferents zones de la ciutat, abarcant doncs, tot l'àmbit municipal. M'agradaria destacar també la creació de la unitat de barris, que és que aquesta unitat que ens dona proximitat, contacte directe amb els veïns i que permet doncs, que a l'hora de plantejar actuacions de rehabilitació, de millora de l'entorn, doncs es pugui fer d'acord i consensuat amb els veïns. D'altra banda, el fet d'haver començat també a treballar amb entitats del tercer sector, la possibilitat de rehabilitar, en aquest cas concret, estem plantejant doncs, rehabilitar un bloc de pisos de 20 pisos buits que porten molt temps desocupats i que, evidentment, doncs, corren el risc doncs, d'anar degradant-se, doncs dona també això, no? l'oportunitat de fer habitatge social, habitatge accessible, en un espai de la ciutat doncs, que tenim ben identificat. De tal manera que el que hem anat fent és, agafant el mapa de la ciutat, podríem anar trobant actuacions als diferents barris per generar accions de dinamització, de recuperació i de regeneració en els diferents punts de tot el territori. Sí que m'agradaria destacar que anem a fer una modificació puntual del pla de general per poder utilitzar els baixos dels carrers que no siguin comercials d'Igualada per habitatge i aquí preveiem generar entre 600 i 1.200 habitatges assequibles o socials. I per altra part, nosaltres vam plantejar també poder fer un pla de carrer i vam identificar un carrer comercial de la ciutat on vam intentar identificar els propietaris dels pisos buits i valorar veure la possibilitat de fer alguna acció de rehabilitació en concret a canvi de posar els lloguer assequible, buscant doncs, la dinamització del carrer i evitar doncs, que els comerços pateixin doncs, la pèrdua o l'absència d'habitants. Hi hauria més coses, però crec que m'estic allargant més del compte. Gràcies. Moltes gràcies, Carme, per la teva explicació molt interessant. Passem a l'Antoni Suárez. Recordem que estem parlant sobre la regeneració urbana com a palanca de transformació social del municipi. L'Antoni Suárez és el regidor d'Habitatge i Energia de l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet. Antoni, quan vulguis. Bé, gràcies, Javier. Hola a tothom, en primer lloc. També volia agrair doncs, l'invitació de la Diputació, de l'organització del GIACESA, i bueno, espero doncs, donar alguna idea que porti alguna cosa de profit no? a les jornades. Jo crec que és evident que, per mi és evident que la regeneració urbana està doncs, íntimament lligada no? a la cohesió social d'un municipi i, per suposat, també a la línia de les idees que ja s'han apuntat fins ara. No? Crec que és una palanca, com diem, de canvi i de transformació, no? que a la llarga doncs, també genera com una retroalimentació positiva, ja que estem, doncs estem generant dinàmiques que retornen en l'allò públic. No? O sigui, més civisme, més cura de l'espai públic, una mica de consciència. No? Estem incentivant a fer una vida concreta, una vida saludable, una vida al carrer, una vida de prioritzar al màxim el peató, el ciclista, fer ciutats en què parlarem una mica tots no? i totes, fer ciutats més amables. D'altra banda, la regeneració també la urbana també és una palanca bàsica per a municipis que no poden ampliar més el seu nucli urbà, o sigui que estan allò que es diu colmatats. No? I aquest és el cas de Santa Coloma de Gramenet, que és la ciutat que jo represento. No he contextualitzat massa la situació de la meva ciutat perquè jo crec que, de fet, és un exemple, jo diria que paradigmàtic d'això que estem parlant. Que són potser dels municipis de Catalunya que gairebé no poden no poden generar àrees de nou desenvolupament ja. I bueno, doncs, quan una ciutat no pot créixer més, com deia, l'única cosa que li queda al final és regenerar l'espai urbà que ja té. Per tant, nosaltres
ens hem fet com uns experts en això de la regeneració urbana que hagi a la força. També podríem parlar també del que significa i què implica doncs, la regeneració urbana, no? Perquè no sempre impliquen els mateixos tipus de projectes. Nosaltres, per exemple, no fem les mateixes coses ara que la que es feien als 90, per exemple. A Santa Coloma també venien d'un procés, com us deia abans, de creixement molt desendreçat, no? Dels anys 60, 70, i potser doncs, a nosaltres ens calia molt, molt obrir espais verds, obrir avingudes, que vagin vertebrant millor, generar espais d'equipaments sanitaris, fer nous CAPs, no? Biblioteques, molta feina com de correcció de les dinàmiques que es van anar donant als anys 60 i 70. Això, com dic, doncs era la prioritat en un moment que podem situar entre els 90, els 2000, i també s'ha de dir que llavors hi havia molts més recursos per fer aquest tipus d'intervencions. No? Estem parlant doncs, de processos que són costosos, d'expropiar amb certa, diguéssim, amb certa alegria per tocar en profunditat la fisonomia urbana. Tot això, a partir de 2008, és molt complicat. És complicat perquè de cop i volta doncs, ens trobem que és molt més difícil trobar aquest tipus de finançaments i també després de 2008 doncs, canvien molt les prioritats, no? Canvia molt el panorama i aquestes grans obres que es poden seguir fent, no dic que no, i segur que hi ha coses pendents en aquest aspecte, però la prioritat absoluta del nostre temps jo crec que és l'habitatge, com bé demostra doncs, aquest tipus de jornades i trobades que fem. Per tant, doncs això, no? En un moment la regeneració era una cosa i ara és més una altra. Ara estem en intervencions també de regeneració de l'espai públic, però més a nivell de cirurgia i, sobretot, molt encarats a la rehabilitació del parc d'habitatges. I aquí sí que entrem més de ple en el fil conductor del tema d'avui. Mireu, a Santa Coloma som pioners en com gestionar un programa de rehabilitació local. Vale? Jo, a més del parc privat, que és una cosa que jo personalment us ho recomano molt per la vostra ciutat, però no us ho recomano gens per la vostra salut. Perquè, bé, com ho dic, en sèrio, tenim una mica aquest orgull de ser pioners en desenvolupament d'aquest projecte, que li hem dit àrees de rehabilitació i conservació, que és un projecte doncs, que segur que molts de vosaltres ja coneix, perquè m'adreço avui a un públic doncs, expert, i jo crec que no tinc ni temps ni cal explicar-ho en detall. No? Però bàsicament dir-vos que és un projecte que va molt d'implicar-se com a ajuntament directament en la rehabilitació del parc privat. Fer de quasi de promotors. Vale? Tracta d'anar a barris, als barris més vulnerables que tenim, identificar-los, anar allà, tractar amb les famílies doncs, amb més dificultats, més desafavorides i doncs, empoderar-les i acompanyar-les perquè puguin aconseguir allò que en realitat tenen voluntat de fer, vale? Però que moltes vegades no tenen prou instruments per portar-ho a terme. És un projecte d'èxit. De fet, fa molt poc hem iniciat la licitació d'una segona àrea de rehabilitació i conservació, que seria una continuïtat en termes tècnics, però també en termes urbans, és a dir, és annexa a la que ja s'ha desenvolupat i estem doncs, dissenyant, ja preparant la tercera amb els veïns i dissenyant quartes, cinquenes, sisenes onades. Jo crec que la clau de l'èxit del projecte és aquesta que us deia, no? Estàs tornant i crec que ha de ser una tendència clau també en el que tenim per davant. Tornant una mica de dignitat a barris que, sobretot arran de la crisi, doncs estaven patint ells patien per si havien perdut aquesta dignitat. No? S'han vist degradats per manca de recursos. És gent molt honrada que vol millorar la seva vida, vol millorar el seu entorn, vol millorar al seu barri, però que necessita una miqueta de recolzament de les administracions. I quan el troba, doncs la resposta és superpositiva, esclar. Per tant, respondent una mica a la pregunta, com a palanca de transformació social, jo crec que està clar que la regeneració és vital i ho serà més en els anys que ens esperen. I doncs la meva ciutat
doncs, és un exemple i nosaltres som com testimonis vius i ho podem recomanar. Vale? Jo crec que, de moment, així responc una mica a la primera qüestió i, si no és així, doncs, després podem continuar si queda temps. Perfecte, doncs moltes gràcies, Antoni, per la teva intervenció. I passem finalment a la Lluïsa Melgares. Lluïsa, quan vulguis. Hola, molt bon dia. Gràcies, Xavier. Primerament us vull donar les gràcies a vosaltres, a la Diputació i també als gestors de política social de Catalunya, perquè és la 7a edició i la veritat és que és d'agrair la vostra ajuda, no tant a les jornades, sinó també l'ajuda que diàriament feu als ajuntaments. Dir-vos que aquests dies, perquè bueno, havia de fer aquesta intervenció, em vaig mirar els vídeos de la jornada de l'any 2019, molt, molt interessants, i em preguntava què ha canviat en aquest any. Pues, ha canviat molt i sento dir que ha pitjor perquè bueno, ens ha colpit aquesta pandèmia que no l'haguéssim pensat ni en els pitjors de les pesadilles nostres i dir que bueno, tenim problemes. Tenim molts problemes a les ciutats. Terrassa és una ciutat de 220.000 habitants. És una ciutat que gestiona l'habitatge multidisciplinarment, però bàsicament té dos serveis, com és el servei de l'empresa d'habitatge, que és pública, i així com un servei de polítiques socials d'habitatge. Dir-vos que per què dic que anem a pitjor? Pues jo crec que anem a pitjor perquè bueno, teníem una situació ja complicada que venia d'aquesta crisi ja sistèmica on tenim una bossa de parats important, en l'actualitat és un 14%, però també tenim una perspectiva futura una mica complicada. Tenim 17.000 ERTOs que no sabem com es desenvoluparan i la veritat és que no és res alentador la situació que tenim. Dir-vos que el que també hem notat és que en aquest any de pandèmia comencem a tenir població que mai ha estat vulnerable i ara ho està començant a ser-ho. I és un problema perquè la vivenda és, bueno, és essencial per les seves necessitats. Dir-vos que la vivenda... Nosaltres com a Ajuntament ja fa molts anys que la reclamem, també som pioners en algunes accions com les multes a entitats financeres per descuidar els seus habitatges, que té molt a veure ara amb el que parlarem de la regeneració, però també descuidats, estan buits i estan en males condicions. Dir-vos que bueno, des de Terrassa tenim molt bona experiència en dues actuacions que es van fer per la llei de barris. L'última que vam fer ja fa pocs anys, i dic pocs anys, perquè vam tenir molt poca ajuda d'altres administracions i la vam tenir que acabar amb un pressupost de l'Ajuntament, pues en el barri de la Maurina vam tenir una bona experiència perquè bueno, és una actuació que es fa bueno, i que aquests processos de rehabilitació pues, no només es fan de cara a l'edificació, sinó també a les persones, al barri i a la ciutat. Vam actuar en matèria urbanística, millorant el parc, però sobretot intervenció de caire socioeducatiu en el barri. I com a elements principals, nosaltres diem que és base tenir la participació ciutadana, la presència a la zona d'intervenció, és molt important la proximitat dels tècnics en els edificis que hem de rehabilitar i també, com deia, és molt necessari un equip multidisciplinar. Sí, la regeneració urbana pot ser una palanca de transformació social dels nostres municipis i els ajuntaments ho vivim amb molta il·lusió, molta esperança. Esperem fons importants perquè necessitem finançament, però també necessitem més competència i més governança. Dir-vos que la regeneració urbana és el procés d'intervenció pública que ha d'integrar molts aspectes, tant en el medi ambient com les condicions físiques, urbanes, socials, econòmiques de la població, tot això perquè bueno, hem de dir que el que ha de millorar són les condicions de vida de la nostra població.
I en aquest sentit dic que aquesta regeneració ha de passar, sí o sí, ha de passar per el que és l'eficiència energètica. L'eficiència energètica és el que ens donarà possibilitats de que la Unió Europea, tal com ens demana, actuem, però també ens ajudarà per els temes de pobresa energètica. Dir-vos que bueno, l'actual situació de crisi, el que no podem oblidar, que s'ha evidenciat, que és imprescindible per a les nostres vides la llar, és imprescindible per a les nostres vides la comunitat, i en segon terme, dir per al sistema de que no podíem sortir de casa, doncs també els barris, que necessitem realment els barris i la pròpia ciutat. Dir-vos que si volem impulsar polítiques d'habitatges ha de ser sí o sí centrada en les persones, hem de repensar en transformar les ciutats, hem de desplegar estratègies a la nostra ciutat que ens permetin fer una ciutat cuidadora. I en aquest aspecte la rehabilitació, la regeneració dels la regeneració i també la rehabilitació d'edificis és clau. Així que les polítiques d'habitatges que hem de fer han de tenir com a criteris fonamentals la salut, la sostenibilitat i l'arrelament en els nostres barris. Així que sense res més acabaria i en les següents preguntes començaríem a desenvolupar més les polítiques de regeneració. Gràcies. Moltes gràcies, Lluïsa. Molt interessant les vostres aportacions en aquesta primera part del debat. Passaríem a la segona pregunta que tindríem, que seria quin paper juga l'habitatge social i o assequible, depèn del municipi, en aquestes transformacions que ens heu explicat fa un moment els quatre. No? I comencem per la Carme Riera de l'Ajuntament d'Igualada sobre això, és a dir, l'habitatge social i assequible, quin paper juga en aquestes transformacions? M'apunto al que ha acabat dient la Lluïsa, en el concepte aquest de ciutat cuidadora, que és el que hem de treballar, ciutat amable, ciutat cuidadora, i a l'arrelament i a la xarxa. I a la xarxa que s'ha de fer, que s'ha de treballar entre administracions i també amb els propis ciutadans, no? I en aquest sentit és el que crec que aporta l'habitatge social i accessible, la possibilitat de mantenir la xarxa, la possibilitat de fer cohesió social, de fer inclusió i per tant, evitar la gentrificació, evitar fer barris de primera, evitar fer barris de segona, fer xarxa i comunitat, que són imprescindibles, perquè si alguna cosa hem après en aquesta pandèmia que no, no? Ningú havíem sigut capaços de preveure, almenys aquí ve, no? Doncs que el fet de la xarxa, la comunitat, l'entorn, el barri, la proximitat, la coneixença és bàsica i vital per poder tenir aquestes bones condicions de vida, aquesta bona qualitat de vida que parlem. Nosaltres vam treballar un document que es diu Estratègia de Ciutat per una Política Social d'Habitatge Innovadora, Cooperativa i Sostenible, que ho vam fer també interdisciplinàriament. És un document que el vam redactar al desembre, vam acabar el desembre de l'any passat i que, evidentment, com que el tema de la pandèmia doncs, no hi era, doncs això ens obligarà a revisar-ho. I d'altra banda, que vam d'aprovar el PLAFI, el Pla d'Acció Comunitària Inclusiva, que té com a missió, no?, afavorir la mirada inclusiva a l'organització municipal, serveis, entitats i ciutadania, per promoure una estratègia de ciutat innovadora i compartida amb els agents del territori que permeti, tal com dèiem, millorar les condicions de vida de la ciutadania, potenciant processos personals i comunitaris que afavoreixin la cohesió social. I un dels àmbits, un dels eixos estratègics és el residencial i la part d'habitatge. Per tant, entenem que del que es tracta és, sobretot des del punt de vista, no?, d'acció social, evitar de totes la pèrdua de l'habitatge. Hem d'aconseguir habitatge assequible perquè, a més, el fet de que no s'hagi de dedicar més d'una part excessiva del sou al lloguer, doncs també pot generar després el retorn, no?, a nivell de dinamisme econòmic, la possibilitat doncs, de que els joves no hagin de marxar, es puguin quedar i puguin emprendre doncs, el seu projecte de vida i podent donar
resposta, tal com deia, aquestes noves necessitats d'habitatge. Per exemple, doncs, en el cas d'Igualada, que han sorgit arrel doncs, del projecte de ciutat universitària. Pensem que fer atractiu l'entorn, fer cuidar que hi hagin espais, que hi hagin equipaments, zones verdes, que hi hagi una bona accessibilitat, hem de poder fer atractiu l'entorn per poder rehabilitar el parc aquest d'habitatge i hem de poder treballar perquè el lloguer assequible, el lloguer social ens permetin doncs, això, consolidar i cohesionar i fer de debò una ciutat inclusiva. Carme, moltes gràcies. Passem a l'Antoni Suárez de l'Ajuntament de Santa Coloma. Sí, gràcies. Bé, abans, a l'anterior pregunta, dèiem que, o sigui, que l'habitatge és, doncs, en termes urbans i també en termes socials, per cert, la gran prioritat del nostre temps. No? I això doncs, és conseqüència d'un procés per acumulació, quasi, de crisi econòmica, crisi que té molt a veure amb l'habitatge ja en origen. No? És a dir, crisi hipotecària, més al principi, i ara molt més lligada al mercat de lloguer, que més o menys tots i totes coneixem, que no cal explicitar massa ara, perquè forma part d'un diagnòstic ja transversal i compartit. No? Tampoc cal explicitar-les també perquè han sigut molt explícites i tots i totes tenim a la retina moltes situacions que entenem d'on venen i què suposen. No? I a ciutats com Santa Coloma doncs, han sigut segurament aquestes imatges més explícites i més crues, fins i tot. No? El cas és que aquesta crisi, que ve de 2008-2009, que ha tingut tant a veure amb l'habitatge, doncs encara l'estàvem gestionant fa un moment. I sembla que traiem el cap una mica, però no del tot. I ara, la situació que ens trobem ara, amb la pandèmia i la crisi sanitària, doncs molt em temo que no farà sinó agreujar tant problemes estructurals per una banda, com també contingents que tenen a veure amb l'emergència habitacional per una altra, no? Com bé comentava abans la companya d'Igualada. Per tant, i tornant a el que parlàvem abans, quan parlem de transformacions urbanes, és cert que hem avançat al llarg dels anys, és clar que sí, però també crec que els darrers anys cal parlar una mica de transformacions en negatiu, perquè sovint doncs, a causa de tots aquests, aquests problemes estructurals doncs s'han degradat finques, s'han degradat barris i això s'ha d'atacar. No? Són transformacions socials, agressions també del teixit social que s'empobreix, que no té accés a la feina, que veu com un gap molt gran entre el seu poder adquisitiu i el mercat d'habitatge, que viu constantment amb el risc de pèrdua d'habitatge. No? Com ataquem això des del punt de vista de l'habitatge social? Quin paper donem a l'habitatge assequible o social aquí? Jo us volia plantejar tres solucions que dividim en dos blocs, no? Que estan des del punt de vista de la rehabilitació i de la regeneració, també. En primer lloc, ho fem regenerant i millorant condicions de vida en barris més complexes, no? I una mica amb programes de rehabilitació de foment de rehabilitació del parc privat, com el que deia, com el que comentava abans, de les ACRs, de les àrees de conservació i rehabilitació que ja coneixeu. I en segon lloc, generant nous habitatges socials, generant nou estoc d'habitatge social assequible de caràcter públic, o sigui, incrementant, diguéssim, el circuit, l'estoc d'habitatge de gestió municipal. El primer cas ho plantegem bàsicament a partir doncs, del foment de la rehabilitació, com he descrit abans. Ben bé, això no és habitatge assequible. A veure, estem parlant d'habitatge privat. Per què ho incloem? Doncs perquè potser això no té una clau urbanística concreta, o potser sí, estem rehabilitant parc privat que podia ser objecte al seu moment de protecció, però bàsicament el públic objectiu de la política pública és el mateix. Per tant, tu estàs incidint en el mateix problema
aconseguint que qui podria necessitar eventualment un habitatge d'aquestes característiques ja no el necessiti perquè a casa seva ja està bé i no necessita, necessita accedir a aquest servei. No? D'altra banda, el segon cas, el tema de generar un nou habitatge públic, com plantegem? Doncs aquí tenim diverses iniciatives que us vull exposar, que aquí sí que són pel 9-3. I a més, també tenen molt a veure amb la rehabilitació. No? En primer lloc, des del punt de vista de la gran rehabilitació amb el canvi d'ús, desenvolupant doncs, habitatge dotacional a partir de construccions ja preexistents, no? com per exemple una escola. Ara estem, de fet, a Santa Coloma a punt de posar en servei una promoció d'habitatge dotacional d'aquestes característiques per a persones grans, vale? Que és rehabilitant una escola de primària que estava en desús. I també estem preparant un projecte nou, també dotacional, per a joves, en aquest cas. Amb això seria a partir d'un edifici, un altre edifici també preexistent, que havia de ser una comissaria, o sigui, un ús d'equipament també, i finalment la comissaria va en un altre lloc i doncs aquí farem més habitatge assequible. En segon lloc, rehabilitació a nivell més micro, però també amb canvi d'ús. Aquí estaríem parlant d'un projecte que també parlava la Carme Riera, de locals en planta baixa amb un ús comercial que podem transformar en habitatge i injectar-los també al nostre estoc. Vale? Nosaltres ara estem, hem posat en marxa a Santa Coloma un projecte d'aquest tipus amb locals de propietat municipal que aniran destinats a un ús exclusiu d'emergència social. Vale? I això ho hem de lligar també doncs, amb el pla d'usos que estem redactant, que haurà de triar on es podria fer, on es mantindrà l'ús comercial. I ja per finalitzar, en el tercer lloc, doncs plantegem amb la recuperació i la rehabilitació d'habitatges buits, no? Que també s'han comentat ara. Ja sigui doncs, comprant-los per tanteig i retracte, recuperant-los, o ja sigui per cessió d'un privat, com pot ser, que pot ser un gran tenidor, com ara, per exemple, els convenis que hem signat aquest any amb Sareb, o ja sigui persones privades que cedeixen un habitatge a l'Ajuntament a la borsa a canvi doncs, de subvenció o d'un incentiu per regenerar i rehabilitar aquest tipus d'habitatge. Aquest tercer bloc, no m'hi agradaria més, jo crec que és de llarg el que planteja més reptes, no? Perquè realment encara tenim una gran quantitat d'habitatges buits, vale? I una gran quantitat a la vegada de persones amb necessitats habitacionals. I jo crec que doncs, això no ho estem quadrant encara prou bé. Hi ha iniciatives, però crec que hi ha molt marge de millora encara des del punt de vista públic, però sobretot privat. No? És a dir, però a la vegada doncs, aquests privats, des dels poders públics, els hem d'incentivar i els hem de, entre cometes, podem apretar perquè donin solucions que són la seva responsabilitat. Jo crec que és un tema complex jurídicament, però a la vegada doncs, és molt evident des del punt de vista social i per això fa tan mal als ulls i ens crema una miqueta molt als representants públics i als encarregats de solucionar aquest tipus de problemes. En principi això és tot i com deia abans, si hi ha preguntes sobre el tema, doncs després seguim. Gràcies, Antoni. Estem a la pregunta, estem parlant sobre el paper de l'habitatge social i assequible amb aquestes transformacions urbanes i socials. Passaríem a la Lluïsa Melgares de l'Ajuntament de Terrassa. Lluïsa, com vulguis, sisplau. Oh, una altra vegada. Hola, Xavier. Bé, bueno, dir-vos que l'habitatge assequible per als ajuntaments és un dels objectius principals. I hauríem de delimitar, quan parlem d'habitatge assequible, de què volem parlar. Perquè quan parlem d'habitatge social, moltes vegades s'iguala als casos d'emergència i de l'aplicació de la llei 24, que les rentes estan en funció dels paràmetres que es marquen allà. I nosaltres pensem que l'habitatge assequible és el que les persones poden pagar en cada moment de la seva vida i per això hem de tenir unes lleis que ens acompanyin. Tenim un problema principal que és que no només necessitem molt habitatge d'emergència per a famílies que estan encara perdent la vivenda, sinó que també necessitem per a aquelles persones
que estan vivint en lloguer, doncs que s'aprovin lleis efectives com la que es va aprovar en el Parlament de Catalunya. És a dir, s'han de contenir, sí o sí s'han de contenir els preus de lloguer. Nosaltres, per protegir aquest habitatge social, necessitem tres coses bàsiques. Una és augmentar el número d'habitatges assequibles, i ho fem tal i com ha dit el regidor de Santa Coloma, no? Amb sessions, a compraventes, a través del tanteig i retracte. I també estem en procés de modificació del POM per tal de reservar el 30% de les noves promocions per a habitatges assequibles. Dir-vos que hem d'augmentar el número de pisos en aquesta franja, en el sentit de que hem de veure que, així com en altres països, la crisi de la vivenda no ha sigut tan dolenta com en aquest país, i és degut a que el número de pisos que gestionen o que podem dir que són públics, que moltes vegades arriba a 15 o 20%, això provoca un efecte molt positiu en el mercat, és que la tempera. Dir-vos que nosaltres tenim, com sempre es parla, d'un i mig a 2%, a Terrassa precisament nosaltres tenim més de 2.000 habitatges que estem gestionant des de l'empresa pública, vale? Però no és suficient i l'hem d'augmentar. Però no només l'hem d'augmentar, sinó que en aquests processos de transformació també l'hem de protegir, i l'hem de protegir de l'especulació i de la gentrificació. I això per què? Bueno, ho dic perquè en molts moments històrics de la nostra història del país, doncs vam tenir l'oportunitat de construir vivenda amb recursos públics, i aquesta vivenda moltes vegades, vale, ha anat a parar a mans de, bueno, no d'especuladors, diria jo, sinó de propietaris que després venien aquestes vivendes i no ens servien per la finalitat que les havíem construït. Dir-lo que ho hem de protegir, i hi ha diferents mecanismes, com dèiem, delimitar àrees de tanteig i retracte, o sobretot també mecanismes que han de permetre vincular les ajudes a la qualificació dels habitatges a través d'inscripcions per si aquests habitatges es posen a la venda. Bueno, en total, el que volem dir és que cal establir mecanismes legals que evitin aquesta especulació o segregació. Així que les polítiques d'habitatge en el món local tenen molts reptes, i dir-vos que l'habitatge assequible és una de les nostres finalitats, però necessitem finançament, reforçar aliances amb compromisos reals de totes les administracions, utilitzar mecanismes econòmics que tinguin un enfoc també participatiu, tal com parlava en les àrees de rehabilitació Santa Coloma, i també tenim els reptes essencials que ens demana la Comunitat Europea, que és el repte de fer aquesta regeneració, rehabilitació a través d'eficiències energètiques i millorar els espais comuns. També dir-vos que necessitem incorporar en aquests processos de regeneració per obtenir més vivenda assequible, doncs, un enfoc multidimensional. Per què? Perquè hem d'anar més enllà de la rehabilitació edificadora, s'ha de buscar sinergies amb altres processos, recuperar l'essència de les intervencions que hem fet amb la llei de barris, però com una mirada enfocada a les noves necessitats i realitats. I sobretot, i esperem que això es compleixi amb nova normativa, simplificar els processos. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Lluïsa. I per últim, amb aquesta pregunta, passem al Ferran Estruc, alcalde de Cardona. Ferran, com vulguis. Moltes gràcies a tots. Gràcies, Javier. Jo crec que, bueno, és evident que l'habitatge social o assequible té un paper fonamental en la transformació, no? En la regeneració urbana. Sí que és cert és que des de la perspectiva dels municipis petits, en el qual som, doncs, la gran majoria d'aquest país, malgrat que la majoria de la població viu a grans ciutats, aquí també tenim un plantejament a debatre, no? I sobretot en aquesta època, doncs, que ja comencem a construir post-Covid, la necessitat d'oxigenar les ciutats, de fer que la gent, doncs, es reparteixi pel territori i així garantir l'equilibri territorial, i en això l'habitatge social i assequible té un paper fonamental, i en això crec que caldrà treballar-hi molt, no? Perquè més enllà de la voluntat de fer habitatge social o assequible en aquells llocs on hi hagi una forta demanda, segurament, doncs, hem de replantejar aquesta tesi, perquè la demanda, doncs, l'hem de buscar per la necessitat d'evitar la
la regressió demogràfica i, per tant, que nova gent vingui a viure als pobles i ciutats petites i mitjanes. No? Com deia, el paper de l'habitatge social és fonamental, a pobles petits ho ha estat, una promoció d'habitatge social o assequible com la que vam tenir nosaltres, doncs aquest és el problema, no? Fa gairebé 20 anys, doncs provoca una transformació de l'entorn i, per tant, la dinamització d'aquell espai doncs, que tenia una situació complexa. Sí que és cert que, evidentment, des del meu punt de vista, la rehabilitació, o sigui, la rehabilitació entesa com la transformació d'un edifici en nivell d'habitatge i, per tant, indirectament de l'entorn, no ha estat la prioritat clara, sinó que ha estat la nova construcció d'habitatge. No? I aquí doncs, tenim dèficits importants a molts dels nostres pobles i ciutats. Crec que cal una aposta clara perquè és fonamental doncs, d'adquirir habitatge, del privat, el 100% dels habitatges que tenim al nostre centre històric, on tenim aquesta principal manca d'habitatge que està a disposició, és privat i, per tant, si no intervenim clarament en l'habitatge privat i incentivem, per una banda, el privat que posi habitatge assequible, com hem pogut fer a través de la borsa de mediació social, una cosa molt minsa, però sí que en un any i mig hem pogut fer aflorar 40 pisos del centre històric de Cardona i 30 hem fet contractes de lloguer a través de l'Ajuntament. Això crec que és una bona notícia, però ens queda molta feina per fer i, per tant, cal noves maneres per tal de poder fer que l'habitatge social tingui un paper molt més gran. Primer, més inversió pública en la rehabilitació. Per tant, és molt més car, però és fonamental per tal de regenerar els nostres pobles i ciutats i, per tant, cap molta més inversió pública. Deixeu-me dir, també en aquells pobles i ciutats mitjanes, crec que la inversió pública s'ha centrat a les grans ciutats, que segurament és on hi havia més demanda, però necessitem també els pobles petits perquè tenim el dret nosaltres també de viure i treballar al nostre territori i, per tant, que també la gent vingui. Crec que cal buscar noves formes per fer aflorar l'habitatge privat i posar-lo a disposició de la ciutadania. I des de lo públic podem treballar, com està fent l'Ajuntament de Cardona en la masoveria urbana. Crec que és un bon sistema per fer habitatge assequible en aquest sentit. I també, doncs, evidentment, amb les cooperatives d'habitatge. També és una oportunitat que tenim amb la rehabilitació. En això doncs, estem començant algunes experiències a Cardona, tenint en compte el hàndicap que el nostre centre històric és el que volem regenerar, així com també les colònies mineres, que és un altre projecte que tenim, on els dos llocs tenim habitatge social però ens en falta, perquè ens entenguem, doncs cal experiències com el cooperativisme o la masoveria urbana i, evidentment, per mi, la intervenció pública clara per part de l'administració en la compra d'habitatges i transformar-los en habitatges assequibles per transformar l'entorn i, per tant, per transformar els pobles i les ciutats. I ara crec que tenim una oportunitat molt gran amb el tema post-Covid, perquè si no despoblem el territori i crec que l'habitatge és tan important com la feina, jo diria més important, perquè la gent ens movem per treballar, però viure que pobles i ciutats mitjanes podem oferir més qualitat de vida, serveis amb uns preus molt més assequibles i crec que això doncs, fa molt atractiu, no? Com abans es parlava de ciutats atractives i amables, no? I en aquest sentit, evidentment, el tema de la cohesió social, l'habitatge social i assequible, mesclat, barrejat amb altres tipus d'habitatge, evidentment, perquè hem de fer una cosa que sigui mesclada, doncs ens permet augmentar la cohesió social. Fins aquí. Moltes gràcies, Ferran. Moltes gràcies a les quatre. Recordem als assistents de la jornada que podeu fer preguntes. Estarem encantats, tenim ja alguna, però que quantes més tinguem, millor. És a dir, que encara tenim temps per fer preguntes. Passaríem a la tercera i última pregunta programada, diguem-ne, que teníem. Aquí us demanaria, si us sembla, començaríem per l'Antoni Suárez de l'Ajuntament de Santa Coloma. Us demanaríem, si us sembla, a fer una resposta d'un parell de minuts, bastant telegràfica, una miqueta identificant. Us proposem una miqueta veure en l'escenari actual i de futur vinculat al Covid, des del vostre punt de vista, com han canviat i quins nous reptes teniu als vostres municipis en les polítiques d'habitatge. Tenint en compte això, és a dir, tots els canvis que està generant el Covid i que pot encara generar. I també tenint en compte, ho parlàvem abans de començar la jornada, que efectivament és una resposta difícil de donar,
tenint en compte que segurament ens falta molta informació de com acabarem tot això, no? I com ja esmentàveu bé, acabem de sortir i en aquest aspecte encara estem arreglant coses de la crisi interior i ens estem trobant amb aquesta nova que ningú no esperava. Per tant, en resum, i perdoneu que m'he enrotllat amb la pregunta, quins són aquests reptes que sorgeixen en polítiques d'habitatge amb aquest nou escenari que se'ns presenta durant i després del Covid? Comencem per l'Antoni Suárez, de l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet. Bé, gràcies, Javier. Intentaré ser breu i ràpid, com has demanat. En primer lloc, contestant a reptes des del punt de vista material, jo crec que han canviat poc, en el sentit que la resposta que volien donar a una situació anterior, com ara tu parlaves, en realitat és vàlida per a aquesta situació també. Però el que hem de fer és augmentar la seva intensitat i accelerar el seu ritme. És a dir, al final tenim un problema que també és el mateix, però s'està fent més gran o s'està agreujant. Vale? O sigui, jo crec que ja eren reptes enormes abans i ara ho són tant o més. Vale? De forma global, a mi se m'acut, ara precisament estàvem parlant i jo he vist que portem parlant de solucions des del punt de vista públic, com és lògic, vale? que els representants públics poden donar, però el sector privat hem de recordar que té les seves responsabilitats i que les hem de reivindicar, vale? Des de la col·laboració, però també no deixant de recordar que per molt que nosaltres, com a poders públics, com a Ajuntament o altres administracions, posem èmfasi, doncs això s'ha de recordar. Vale? Jo des del punt de vista del repte i de solucions a polítiques d'habitatge, sempre marco dues vessants que jo crec que són crucials, que són marc legislatiu i marc financer, no? O sigui, recursos econòmics. Ara no entrarem tampoc molt en com ho tenim això, vale? Però crec que les dues vessants s'han de potenciar. Vale? Jo crec que l'últim any doncs, a Catalunya s'ha fet feina, vale? Des del punt de vista, meu punt de vista, un puntet polititzat, però la voluntat hi ha sigut, vale? I ara ha d'acabar de fer la feina legislant doncs, l'Estat, i des del punt de vista de recursos, doncs, crec que és un tema compartit que tothom estem convençuts que necessitem més recursos que hem fet curt els últims 10 anys i que això doncs, ara ha de canviar. Vale? Jo crec que també, des del punt de vista dels fons europeus, jo crec que també és un repte en si mateix. Vale? I ara ho lligo amb el tema dels recursos. Sembla ser que sí que tindrem molt més recursos en els propers exercicis, així ens ho estan anunciant. Vale? S'han anunciat inversions en rehabilitació només de més de 1.600 milions d'euros. Per tant, el primer repte és tenir a punt els projectes per ser bons candidats als fons. No? Com ho farem això? És a dir, administrativament serem prou àgils, com ho executarem, com ho aprofitarem? Des del punt de vista de la rehabilitació, concretament, jo crec que també podem parlar d'alguns reptes que són més o menys comuns. És a dir, que a Santa Coloma estem molt orientats, doncs ho podem conèixer bé. En primer lloc, ara, i gestionar les expectatives. I això encara més amb aquests anuncis de grans inversions en tema de rehabilitació. I la gent jo crec que té ganes d'aquest tipus de projectes, encara que li costi a ells diners. Per tant, ara mateix, des del punt de vista de Santa Coloma i amb l'èxit aquest que comentava dels projectes de les àrees de conservació, també un altre repte és doncs, gestionar la cua. No? És a dir, qui va primer i qui va després, perquè tothom ara vol ser beneficiari d'un projecte així perquè els ha agradat molt, corre la veu també i se n'adonen que això funciona. No? Però clar, això és complicat perquè gestionar aquesta demanda per un ajuntament sol és difícil. I aquí vindria també un altre repte. Necessitem que ens ajudin a ajudar els nostres veïns. Necessitem recolzament, molt recolzament d'altres administracions de la Generalitat, com l'Estat, com per suposat la Unió Europea. No? Nosaltres, com a Santa Coloma, a l'hora de desenvolupar aquest projecte del carrer Pirineus, doncs, hem tingut i encara tenim molts problemes des del punt de vista normatiu
i des del punt de vista de processos. Per tant, apuntar un altre repte, que és aquest que crec que Lluís Melgares, abans ja l'apuntava, no? Que simplificar, unificar criteris normatius i de processos. També tenim tot un paquet de revisió fiscal i en concret de l'IVA que nosaltres el tenim molt, molt present i creiem que és urgent. Vale? Ara recentment, de fet, el GACESA ha fet un document que crec que ho exposa de forma clara tant els problemes com les propostes i també diria que la coordinadora d'entitats d'habitatge social ho esmenta a un informe que ha publicat recentment. Jo afegiré una coseta, perdó, que crec que m'estic allargant més del compte, que no sé si la memòria es recullen aquests documents. Dir-vos que quan un ajuntament fa de més d'això actuant, que és una mica la figura clau del nostre projecte de rehabilitació en parc privat, se'ns explica un IVA similar a com si fos una empresa promotora. I això també no pot ser. O sigui, no pot ser que l'Ajuntament que està promovent regeneració i rehabilitació hagi d'aplicar un 21% d'aigua. Vale? No és l'esperit del projecte. Tornem un altre cop al recolzament, no?, que tenim. I quan parlem de rehabilitació, doncs hem de seguir parlant d'accessibilitat. Vale? O sigui, molta gent, ho dic molt, molt telegràficament, perdó, a molta gent li canvia la vida tant o més un ascensor a casa com un salt de lletra en el certificat energètic. I això ho diu un regidor d'energia, però s'ha de tenir en compte perquè és així i s'ha de tenir en compte la realitat que ens envolta. Finalment, abans d'acomiadar i recollir una mica un tema que ha sortit bastant al principi, on tot això que estem comentant crec que un dels majors reptes locals i nacionals que tenim per davant és aprovar una llei, una nova llei de barris, no?, que marqui, posi ordre, doti econòmicament tots aquests reptes que estem assenyalant i totes les necessitats que estem suggerint, vale?, i que ens doni un horitzó comú i un marc comú a tots plegats. Vale? Disculpeu, moltes gràcies. Gràcies, Antoni. Passem a la Lluïsa Melgares de l'Ajuntament de Terrassa. Estem parlant sobre els reptes en polítiques d'habitatge en un escenari Covid o post-Covid. Lluïsa, com vulguis. Gràcies. Bé, dir-vos que quan parlem d'un escenari post-Covid, doncs no hauria de ser Covid perquè bueno, encara ens falta molt per estar al post. I el post ja veurem quines novetats ens emportarà. Però sí que són moments, també hem de posar il·lusió. Des de les administracions hem d'esperar que les coses canvin perquè les crisis és el que ens fa evolucionar. De les coses bones es gaudeix, però de les crisis es creix. Dir-vos que els ajuntaments tenim reptes, però necessitem prioritàriament governança i finançament en aquests temes que estem parlant avui. Dir-vos governança, us posaré un exemple. A Terrassa l'aigua és pública. Quan es va decretar el confinament total, vam descobrir que hi havia 30 vivendes que no tenien aigua quan es van tancar les fonts. Pues bé, en dos dies, aquelles persones, aquelles famílies, van obtenir un comptador social, amb el qual, vull dir, ràpidament vam poder actuar. No vull pensar el que hagués passat en el cas... Què se'n sent? Se't sent ara, Lluïsa, és que no se't veia. Se't sentia, però no se't veia. Ah, vale. Però ara se't veu i se't sent, perfecte. Gràcies. Bueno, pues, dir-vos això, que això és un exemple del que passa quan un ajuntament pues, té la governança i la possibilitat d'actuar quan ho necessita realment la població. Per això necessitem més governança i també més finançament. Dir-vos en el tema de la pandèmia, durant el confinament total, que va començar al març, vam veure que el lema era «Queda't a casa». El govern en aquell moment va paralitzar els desnonaments, però res d'efectiu com paralitzar tota l'activitat judicial, que va ser el que realment ens va donar l'oportunitat de poder complir amb aquest lema. Però quan el juny van començar a treballar els jutjats, doncs vam veure que van ressorgir amb molta més virulència. Així que avui en dia, que estem en un confinament parcial, quedat a casa per les nits, vale? Els desnonaments diaris són molts. A Terrassa i a totes les ciutats de Catalunya.
Així que diria jo que un repte molt conegut i ja molt parlat és, doncs, bueno, la garantia de la permanència a l'habitatge. Dic que la greu crisi econòmica i social generada, que ja coneixíem, s'assuma a l'actual situació de Covid i han posat en perill la permanència a l'habitatge, perquè moltes persones anterior a la pandèmia, que no eren vulnerables, ara ho són. L'habitatge ha estat el garant durant aquesta pandèmia del dret a la salut i a la ciutat. Cal que reflexionem com s'ha viscut aquesta situació des de les persones sense llar, també. Persones allotjades en infrahabitatges, aquests pisos de què parlaven, que eren propietats de grans tenidors que els descuiden, vale? Amb molta precarietat de subministraments. Dic que hem de saber que des dels ajuntaments hem d'actuar sempre i amb una precipitació que a vegades, al no ser planificada per falta de finançament, pues hem d'abocar molts recursos. Dir-vos que necessitem polítiques més efectives. Al govern li costa desprendre's d'alguns conceptes que són una mica arcaics, que sí que fomenten un mercat immobiliari amb paràmetres que no generen vivenda assequible. La Generalitat ho intenta, pressionada per moviments socials, però no ho aconsegueix perquè no té les competències necessàries. Així que l'emergència des de l'any 2008 ens té els ajuntaments, administracions, que som la més pròxima al ciutadà, ocupats i desbordats, buscant lloguer social o buscant lloguer assequible per evitar la pèrdua. No diria res de nou si dic que som els ajuntaments els més conscienciats en el canvi i l'oportunitat, en la pobresa, en la necessitat d'actuar pel bé de la salut i, sobretot, també en el medi ambient. Els ajuntaments tenim esperances de noves actuacions sobre l'habitatge, perquè la Covid no ens ha descobert res. Sí que ha augmentat la pobresa i ha visualitzat més els problemes i necessitats d'habitatge, de més habitatge assequible, de més habitatge en condicions d'habitabilitat, en subministraments de confort, unes rehabilitacions d'acord amb el medi ambient, uns edificis que en definitiva ens cuidin. Som els ajuntaments els més conscienciats en aquesta necessitat de regenerar la ciutat, els nostres barris, les nostres comunitats. La necessitat es presenta com una oportunitat també, per què no dir-ho, i no refereix a un mer manteniment d'aquests habitatges, sinó a un canvi real. Un canvi real que ha d'estar assentat en principis com és la resiliència, la capacitat de ressorgir, la capacitat de millorar, la sostenibilitat i també l'arrelament al barri. Hem de treballar social i socioeducacionalment amb els nostres ciutadans perquè tinguin realment orgull de la seva pertinència als seus barris. Per millorar tot això i per millorar el medi ambient, per millorar les condicions de vida. I sí, si finalment els ajuntaments rebrem ajudes a la regeneració urbana en termes de sostenibilitat, haurem de tenir el finançament necessari, haurem de reforçar aliances, com ja en dia dèiem, molt important simplificar processos, en definitiva, treballar amb més participació i més governança i, sobretot, amb equips multidisciplinaris. Totes tenim molta feina per fer, però si tenim ajudes, el moment és esperançador. Necessitem habitatge assequible, necessitem que s'aturin els desnonaments, necessitem que els preus de lloguer de mercat es continguin. En definitiva, necessitem canviar la mirada cap a l'habitatge més com a un bé comú social i per a famílies que ho necessiten que com a una acció d'una empresa per fer o per tenir beneficis. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Lluïsa. Seguim amb el Ferran Estruc, l'alcalde de Cardona. Insisteixo, si ens podeu donar d'una forma breu els reptes que sorgeixen les polítiques d'habitatge amb el nou escenari, una mica titulars i breu explicació. Gràcies, Ferran, com vulguis. Gràcies, Javier. Jo crec que els reptes de la nova etapa, que encara doncs, estem en pandèmia, però crec que, evidentment, un dels reptes és fer front a les noves necessitats socials, que són les que no són més que accentuar les necessitats que tenim. I aquí doncs, crec que cal, doncs, evidentment, polítiques d'habitatge efectives i, evidentment, això passa doncs, per
que el dret a l'habitatge doncs, sigui un dret per tothom i, per tant, d'alguna manera, com es parlava abans l'Antoni, crec que parlava de la responsabilitat del sector privat, crec que aquí cal doncs, que el sector privat hi jugui i l'administració, el sector públic, ha de fer jugar el sector privat en base a incentius o en base a penalitzacions i que, sobretot, jo crec que el millor és que es vegi com una oportunitat i que tothom pugui tenir doncs, un habitatge, l'habitatge digne i, per tant, aquest repte de fer front a les noves necessitats socials. Un altre repte important crec que és que tenim en aquest nou temps és l'oportunitat de descentralitzar les polítiques d'habitatge i, per tant, també descentralitzar els recursos i, per tant, equilibrar el país en aquest sentit, fer polítiques d'habitatge assequible a tot el país i també buscar aquelles oportunitats, evidentment, augmentar també doncs, les sinergies entre administracions i entre territoris, poder persones que no tenen oportunitats a determinats llocs en tenen en altres on poden desenvolupar la seva vida d'una millor manera i, al revés, en aquest sentit, crec que cal pensar molt bé doncs, tot això. Evidentment, un dels reptes és, jo crec que s'ha d'introduir d'una manera clara doncs, totes les noves maneres de fer habitatge i de posar al mercat l'habitatge. I parlava jo de masoveria urbana, parlava jo de cooperativisme, parlava jo de tot el que és l'habitatge públic, per tant, més finançament i més recursos per part de totes les administracions, però sobretot aquelles que en tenen més de recursos, que no són els ajuntaments, que ens toca, com sempre, fer polítiques que no en tenim competències, però ho hem de fer perquè nosaltres tenim els ciutadans al costat i a la nostra porta i, per tant, hem de fer tot el possible per cobrir les seves necessitats. Jo crec que, per últim, un dels reptes és fer fàcil la rehabilitació. Hem de fer fàcil la rehabilitació i fer fàcil la possibilitat de fer habitatge i rehabilitar l'habitatge per tal de construir aquestes ciutats doncs, més amables, més sostenibles i d'una manera doncs, socialment millors. No? I en aquest sentit crec que tenim molta feina a fer en fer fàcil en tots els punts de vista doncs, la rehabilitació de l'habitatge. Parlava abans de la llei de barris, de la necessitat d'una nova llei de barris. Jo crec que en part estic d'acord, però la llei de barris, que no ho ha estat l'última llei de barris, ha d'estar centrada en la rehabilitació de l'habitatge, en aquells llocs on cal. Jo crec que s'ha fet bastantes, quan parlem de regeneració urbana, crec que s'ha fet actuacions importants en l'àmbit dels equipaments, en l'àmbit de la transformació urbana, però crec que en aquella llei de barris, almenys en el nostre cas, no va ser prou contundent en el que fa el tema de l'habitatge. Crec que ha d'estar centrada bàsicament en l'habitatge, tots els recursos que vinguin, perquè l'habitatge és clau per qualsevol transformació social. I fins aquí, si et sembla, Javier. Fantàstic. Moltes gràcies, Ferran. I passem per últim per aquests reptes a nivell de polítiques d'habitatges en aquest nou escenari a la Carme Herrera de l'Ajuntament d'Igualada. Carme, com vulguis. Gràcies. Bé, jo post-Covid no tinc clar que hi hagi post-Covid en el sentit de que crec que la Covid ha vingut per quedar-se. Una altra cosa és que aprendrem a conviure-hi d'una altra manera i la vacuna i tota la sèrie, tot el que hem après ens servirà, però Covid n'hi haurà. Per altra part, estem davant d'una situació no de pandèmia, sinó de sindèmia, no? I això ens ha generat i ens generarà i hem de veure en quin impacte doncs, una crisi social, una crisi econòmica, una crisi de salut i no sé fins a quin punt una crisi de valors. El que sí que es preveu és doncs, que incrementarà segurament la necessitat de resoldre emergència habitacional i en aquest sentit ja he dit abans que per nosaltres era absolutament prioritari evitar la pèrdua d'habitatge. Per tant, totes les polítiques que puguem fer de prevenció de pèrdua d'habitatge seran absolutament claus. Hem detectat també, per exemple, que tenim gent gran vivint sola, un percentatge alt, en el cas d'Igualada, un percentatge alt, sobretot de dones més grans de 85 anys que viuen soles i en aquests, el confinament i la pandèmia doncs, ho han posat encara més de manifest i això ha generat moltes dificultats d'abordatge doncs, quan hem hagut d'estar confinats. Per tant, aquí hem de mirar a veure quins programes podem fer doncs, per evitar la solitud no volguda,
per conviure, per exemple, gent gran i gent jove, i així solucionem diferents necessitats. Nosaltres també estem apostant per la masoveria urbana, per altres projectes, com he dit, doncs de rehabilitació, també de parc privat per posar-lo a disposició de lloguer assequible. El que sí que és cert és que nosaltres aquest any vam doblar la partida, vam canviar o vam modificar les condicions d'accés als ajuts de rehabilitació per posar els habitatges a lloguer assequible. Pensem que, per les circumstàncies doncs, que tots coneixeu, no ha sigut valorable l'impacte i haurem de veure doncs, de cara a l'any que ve, però segur que hem d'inventar, hem de trobar noves fórmules, no, necessitem més inversió, hem de aquesta col·laboració pública o privada que estàvem parlant tots, absolutament d'acord en que l'accessibilitat és crítica, bàsica i, per tant, cal millorar l'accessibilitat. En aquest sentit, també m'agradaria fer una pinzellada, perquè no s'ha dit ara, però en l'àmbit residencial, no? Ara que hi ha hagut tanta crisi doncs, a l'entorn de les residències, doncs, quin ha de ser el futur de l'habitatge de la gent gran, l'àmbit residencial? Nosaltres apostem doncs, perquè les persones es puguin quedar el màxim de temps possible a casa seva amb les millors condicions, i això vol dir tota una xarxa de suport i d'atenció i de servei al domicili lligada a que la gent pugui estar evitar la pèrdua d'habitatge o estar el màxim de temps sense haver de recórrer a un altre dispositiu. Per altra part, els reptes, doncs, alguns ja els teníem d'abans. No? Nosaltres ara, en els propers 2-3 anys, doncs, tindrem 80 habitatges nous de protecció oficial que estaran també en diferents barris de la ciutat i, per tant, doncs, també repartits en tot el domicili. I m'agradaria recordar, jo vinc del món de la salut, no? Doncs que hi ha la frase aquesta que ja tan coneguda, no? que digue'm el teu codi postal i segurament podré dir una mica doncs, moltes coses sobre la teva salut. Per tant, això és el que hauríem de treballar. El 80% dels determinants de salut estan fora del sistema de salut i estan doncs, això, amb les polítiques d'habitatge, amb les polítiques de medi ambient, amb les polítiques d'ocupació, tot això que faci que hi hagi realment aquesta regeneració, l'oportunitat de seguir vivint en el barri, a l'entorn on has crescut, que coneixes i on vols estar. L'oportunitat a través de les polítiques d'habitatge, de medi ambient, de sostenibilitat, tot per poder fer aquestes ciutats pensades per les persones i amb les persones i, per tant, amb aquest objectiu de també sortir enfortits d'aquesta crisi i poder aprendre. Però nosaltres, per exemple, hem descobert que disposar d'un parc central de més de 20.000 metres quadrats pràcticament al mig de la ciutat o d'una anella verda que ens ha permès sortir a caminar sense sortir de l'àmbit municipal en aquest període de confinament doncs ha sigut un recurs que cada vegada hem valorat més tots els ciutadans per tots els usos i perquè a més són entorns absolutament inclusius i cohesionadors, no? A l'hora de l'efecte que generen, faig així perquè per l'anella verda, no? que dona la volta a la ciutat d'Igualada o al Parc Central, no? Que serien doncs dos elements essencials del que ha anat passant en els últims temps aquí a Igualada. En el confinament, no? El que tenia un balcó, el que tenia, per tant, un balcó era un bé molt preuat, doncs segurament nosaltres hem sacrificat en aquestes promocions de pisos que deia abans, hem sacrificat alguns pisos a canvi de fer habitatges una mida algo més grans també perquè hem après doncs, això, no? Com el confinament la necessitat de poder fer un bon confinament va lligat a les condicions d'habitatge. I bueno, m'afegiria doncs, a altres coses que ja s'han dit i que crec que no cal repetir. Moltes gràcies, Carme, i moltes gràcies als quatre. Passem a les preguntes. Tenim poc temps, però sí que jo crec que hi ha una que us voldríem fer perquè ha sortit en diferents punts. Primer de tot, abans de la pregunta, un comentari també de que tothom troba molt apropiat aquesta nova llei de barri centrada en l'habitatge. I, per tant, que sapigueu que els assistents també estan molt d'acord amb aquesta postura que molts de vosaltres heu comentat. A nivell de la pregunta,
Molts de vosaltres us heu referit als fons europeus, aquestes nous fons europeus que poden arribar, dels quals sembla que hi ha una part que podrien ser destinats a habitatge, principalment en temes de rehabilitació. La pregunta que tindríem, i seria la combinació de diferents preguntes i comentaris que ens fan assistents, és, per una banda, com us esteu preparant per presentar projectes a aquests fons? Quina modalitat tenen els projectes en els que esteu pensant? I si d'alguna forma us esteu plantejant alguna aliança amb tercers, sigui amb entitats privades, sigui amb entitats socials, sigui amb altres ajuntaments que siguin limítrofes amb vosaltres o propers, de cara a presentar aquests projectes. I aquí us proposo, si voleu, que activeu les càmeres, Carme, Ferran, Lluïsa i Antoni, i qui vulgui començar a respondre, li podem destinar, jo crec que entre 5 i 8 minuts a aquesta pregunta, i entre els quatre, com vosaltres vulgueu. Qui vulgui començar, endavant. Lluïsa, si vols començar tu, i a partir d'aquí la resta. Bé, aquests fons europeus són clarament anunciats. Vale? Clarament anunciats, i el que està clar que segons les línies de la Comunitat Europea han d'anar per bases de sostenibilitat i d'eficiència energètica, però a part de que sabem que, bueno, que haurem de delimitar algunes zones on actuar i que hem de tenir els estudis i que esperem que realment s'aprovi una llei per facilitar i simplificar els processos, en realitat tenim molt poca informació, almenys des dels ajuntaments, que no ens ha arribat. Sí que és veritat que des de la part de les relacions amb la Comunitat Europea estan posant les bases aquesta d'eficiència, però no tenim més, bueno, no tenim més informació que aquesta, que bueno, que tinguem els projectes preparats, perquè bueno, quan sortim doncs, tindran que ser realitzables i sobretot suposo que dirigits per a altres administracions, ja sigui l'estatal o la Generalitat, però bueno, esperem que sigui més d'hora que tard i que puguem tenir clars doncs, bueno, totes les bases de presentació i d'obtenció d'aquests recursos. Per la meva part. Sí, no, si estem en aquesta dinàmica ara, si voleu, doncs... Sí, sí, endavant, sisplau. Sí. De les dues coses que has apuntat, Javier, des del punt de vista dels fons europeus, el que deia ara la Lluïsa, jo crec que és... I no pels fons europeus. Jo soc un ferm defensor de dir-los als tècnics que tinguem els projectes el més afinats possibles, sempre esperant finançament i no al revés, no? Perquè moltes vegades per a l'administració pública, o sigui, tant a nivell micro d'ajuntaments com a nivell d'estat o de comunitat. I quan tenim el finançament, ens posem a fer el projecte i quan acabem el projecte no tenim aquest finançament, ha hagut d'anar a un altre lloc perquè sempre succeeixen coses, i al revés, no? Quan tenim el projecte a punt, doncs hem d'esperar el finançament. Per tant, la solució, jo crec que ara aquesta pràctica per fons europeus, que hi ha certa incertesa, com diu la Lluïsa, hi ha cert, en què es traduiran, doncs és tenir-los a punt i després doncs, adaptar-los tècnicament als requeriments que fan falta. L'altra banda seria doncs, intentar finançar projectes que ja tenim en marxa. Com? Doncs això s'ha de tenir en compte des del punt de vista doncs, de la Generalitat, sobretot, que serà qui gestionarà a Catalunya aquests cèntims, vale? Ser comprensiu i ser no benevolent, sinó ser pràctic a l'hora de que aquests diners es puguin gastar amb la confiança que els ajuntaments ja saben el que fan, vale? I que ja saben on estan les necessitats. I sense deixar de banda ni molt menys, les certificacions, els salts de lletres, és a dir, els objectius finals que es tenen, que és descarbonització, millora de l'eficiència energètica i, sobretot, millora del confort de les persones que viuen a dintre de la casa. Vale? Des del punt de vista de les aliances, que he vist algunes preguntes també que el panel que volia contestar, des del punt de vista de les aliances, nosaltres estem en un context metropolità i tenim el Consorci de l'Habitatge de Barcelona, que pivota una mica entre la Generalitat però també entre l'àrea metropolitana i que aplica una lògica metropolitana com ha de ser, perquè
el continu urbà és molt similar moltes vegades. Llavors, nosaltres ara estem treballant amb el Consorci per que aquest projecte que he comentat diverses vegades, que vam ser pioners i que vam començar aquí, doncs, a veure si aquest producte, aquesta fórmula, perdoneu, pot funcionar per altres municipis, sempre lligant-ho a doncs, fons d'origen europeu, o sigui Next Generation, com estem parlant, o del Banc del BEI, no? Del Banc Europeu d'Inversions. I també aliances amb el sector privat no lucratiu. És a dir, aquí en un moment s'ha parlat, les cooperatives d'habitatge tenen una cosa, o tenen molt a dir, els recursos de finançament també cooperatiu, els bancs adreçats a aquestes iniciatives tenen molt a dir, vale? I ha de ser un element estructural quasi, que vertebri, també que ajudi a vertebrar els ajuntaments i tot aquest futur que tenim per davant a l'hora d'establir prioritats i executar correctament aquestes operacions. Endavant, qui vulgui seguir, Carme o Ferran. Bé, jo he comentat abans que nosaltres estàvem, evidentment, amb el tema de les aliances i estic d'acord amb el que s'ha dit, que els projectes s'han de tenir preparats i no al revés, perquè si no, no arribem. Però jo he parlat abans de la zona de Conca d'Òdena. Aquí crec que hi ha una aliança estratègica que ha emergit arrel, aquesta és una de les oportunitats, ha emergit arrel d'aquesta crisi inicialment sanitària que hem patit a tot el país, però potser primer i més de manera més intensa i més concentrada a la zona d'Igualada. I, evidentment, nosaltres estem plantejant també conveniar amb entitats del tercer sector, tal com he dit, doncs, per projectes de rehabilitació de blocs de pisos, i estem també valorant doncs, com podem millorar els programes de rehabilitació per fer-los més atractius. I aquí doncs, hem començat també a parlar amb els APIs, amb els propietaris, amb no, tots els agents implicats per veure el per què quan fem determinades propostes o quan ofertem determinats ajuts doncs, no tenim la resposta que volem. No? Abans ho ha dit algú i no estic responent segurament a la pregunta, però hi ha hagut, no recordo qui ho ha dit, però hi ha una part que és que hem de fer les coses fàcils. Ho hem de fer fàcil, tot més fàcil a l'hora de... Quan preguntes a la gent a vegades per què no opta alguns dels ajuts o per què no fan o per què, és que a vegades no saben ni per... ja sé que una cosa són els grans tenidors o els grans propietaris, però en tot cas, quan parlem amb petits propietaris, hi ha gent que se li fa molt cost amunt tractar amb l'administració i a nosaltres... Com a administració també se'ns fa costa amunt tractar amb altres administracions més grans o amb altres, no? I per tant, si no simplifiquem les coses, si no fem fàcil, bueno, pues tot és molt més feixuc, no? I costa molt més tirar endavant. Però, evidentment, quan arriben aquests fons ens han de trobar ja preparats i amb la feina bastant avançada per poder veure fins on som capaços d'arribar. Sí, jo coincidiria amb tots plegats. Jo crec que primer cal definir ben bé quin paper tindrem els municipis en el fons europeu, que crec que és fonamental. I, evidentment, és clau la confiança, la sinergia entre administracions. Jo afegiria només de tot el que s'ha dit és la importància doncs, que aquells municipis més petits doncs, tinguin també les mateixes possibilitats i d'alguna manera aquí ens trobem amb el tema dels recursos tècnics. No? Moltes vegades no podem arribar o molts municipis no poden arribar a tot això, com deia ara la Carme, també a nivell del privat, perquè ens falta estructura, no? I en aquest sentit crec que cal reforçar aquesta estructura tècnica per poder doncs, arribar a tots aquests recursos i donar resposta també doncs, a les necessitats que tenim. I sobretot el que deia l'Antoni, també estic d'acord, en el sentit de treballar-ho tot anticipadament, tenir-ho tot a punt per quan sorgeixi l'oportunitat, no? Perquè crec que aquí doncs, és important.
Perfecte, doncs moltíssimes gràcies als quatre. Si us sembla, passaríem a fer un breu tancament, més que res per tampoc no allargar molt més de l'hora prevista, que eren les 11:30, ja ens estem passant 2 minuts. Primer de tot, volíem agrair-vos, Ferran, Lluïsa, Carme, Antoni, la vostra assistència i la vostra participació, perquè realment ha estat molt interessant la perspectiva des de quatre municipis molt diferents i a la vegada amb unes necessitats molt transversals i comunes, jo crec, no? I amb uns reptes molt comuns. Conèixer tota la vostra feina a nivell d'habitatge, polítiques d'habitatge, rehabilitació, etc etc. Jo crec que realment ha estat molt interessant. I agrair-vos la vostra assistència a tothom. Llavors, sense més, entre la Diputació també tenim aquí l'Anna Font, la Diputació de Barcelona i jo mateix. Volíem tancar la sessió d'avui i també la jornada del 2020. Volem agrair-vos a tots la vostra participació i assistència. Ha estat un repte molt gran, tot i que no ho sembli, organitzar la jornada en format online, quan la teníem planificada presencial abans de l'estiu, i finalment l'hem fet gairebé a prop de Nadal i en format online. I tanmateix estem molt satisfets de l'interès i la participació que aquesta societat al barrejar diferents temàtiques, en diferents dies, en diferents horaris, etc etc. I per tant, de cara al 2021, esperem que aquest cop pugui ser presencial de nou, o com a mínim híbrida, a veure què podem fer i què no, i esperem veure's de nou al 2021. Anna. Gràcies, Javier. Em sentiu bé? Sí, perfecte. Perfecte, gràcies. Bé, bueno, ja ho sabeu, soc Anna Font, soc la responsable tècnica de l'Oficina d'Habitatge de la Diputació de Barcelona, que us he acompanyat moderant alguna de les sessions. Com ha dit el Javier, amb la sessió d'avui finalitzem la jornada sobre els reptes i les oportunitats de la rehabilitació d'habitatges que han configurat la 7a edició del cicle Anàlisi de les polítiques de sòl i habitatge en temps incert, que venim desenvolupant conjuntament des de la Gerència de Serveis d'Habitatge, Urbanisme i Activitats de la Diputació de Barcelona amb l'Associació de Gestors de Polítiques Socials d'Habitatge de Catalunya i que, com deia el Javier, per primera vegada hem hagut de realitzar en format online, descomposant aquestes jornades en 4 sessions. Malgrat la novetat del format i dels reptes que representa, han estat unes sessions molt interessants, amb un nombre molt elevat de participants i de persones inscrites, mostra de l'interès que suscita el tema i amb ponents de primer nivell, que han aportat contingut i elements de reflexió des del marc més estratègic en el context global, europeu, espanyol i català, que es va tractar la primera sessió, passant per l'anàlisi d'estratègies de finançament i d'experiències reeixides de rehabilitació, que es van tractar a la segona i a la tercera sessió i fins a arribar a la sessió d'avui en la que alcaldes i regidors han parlat dels reptes dels programes de rehabilitació en l'escenari post-Covid-19 o com li puguem anomenar. Recordar-vos que teniu a la vostra disposició el web Rehabilitem, que el trobareu a través de diva.cat/rehabilitem, que està acabat de sortir del forn, que vam anunciar el llançament a la primera sessió i que conté recursos adreçats especialment a la ciutadania i que responen a preguntes com què és la rehabilitació, per què rehabilitar, com ho he de fer, qui em pot ajudar, quan rehabilitar i altres recursos que tenen per objecte difondre i apropar la informació a tots i a totes. És una eina que està viva, pel que, mica en mica, s'anirà enriquint mitjançant continguts i nous enllaços. També recordar-vos que molt aviat tindreu disponible l'enregistrament i les presentacions d'avui, així com les altres 3 sessions anteriors que ja estan a la vostra disposició. Finalment, vull donar les gràcies a tots els panelistes, a tots els assistents i també a la gent de GHS per donar-nos l'oportunitat de desenvolupar aquestes jornades conjuntament. Gràcies a tots i a totes per compartir amb nosaltres el vostre temps, el vostre coneixement i la vostra experiència. I bé, per acabar, m'agradaria recordar que si treballem tots plegats, segur que aconseguirem fer que la rehabilitació dels habitatges sigui una realitat. Moltes gràcies. Ha estat un plaer poder compartir amb tots vosaltres aquestes jornades. Fins aviat.